entre plantes aromàtiques i medicinals a Celrà. Celrà, un municipi petit de prop de 5.000 habitants de la comarca del Gironès i de la Plana del Ter, amb una església imponent acabada el 1803 al capdamunt del poble i un nucli antic de l'època medieval. Un poble amb un paisatge i vegetació insòlits, amb el riu Ter de límit natural al costat nord, veí de Sarrià de Ter i de Girona. Doncs sí, així comença una petita aventura al poble de Celrà, concretament al Parc de les Olors. Tot començava un dimecres del mes de març, quan marxàvem de l'escola direcció Celrà, ja que teníem una sortida al Parc de les Olors. En arribar, ens esperaven un munt de plantes aromàtiques i medicinals plantades sota els roures i envoltades d'uns boscos i d'un paisatge perfecte, amb un lleuger cant d'ocells i amb escàs soroll de trànsit de cotxes i altres vehicles. Observàvem un cultiu ecològic de plantes PAM, plantes aromàtiques i medicinals, amb especial incidència a valorar les espècies mediterrànies gairebé oblidades. Amb això, conservaven i intentaven evitar la pèrdua d'espècies poc vistes o conegudes del nostre entorn i de la nostra terra. Flora útil i fauna auxiliar que a vegades passem per alt o a la qual no donem importància, allà són conceptes clau i molt importants. Amb aquests petits detalls, vam començar a intuir que la sortida seria interessant i aprendríem valors i conceptes nous com l'ecologia, la innovació o la sostenibilitat, entre d'altres. La visita començava amb una explicació de cada tipus de planta cultivada en què se'n destacaven els trets i característiques principals, així com el sòl, les necessitats, l'ús, ja sigui culinari, medicinal, i en alguns casos en fèiem un petit tast, tocant o mastegant fulles de menta o de sàlvia. A mesura que anàvem descobrint plantes, anàvem aprenent coses, com ara que no només hi havia una classe de farigola, sinó que n'hi havia moltes. I allà les tenien distribuïdes, ordenades, classificades, en un espai que a simple vista podria semblar un espai rural marginal, però hi havia gent que l'havia convertit en un espai de model sostenible per tal de conservar i mostrar plantes PAM a escoles, a persones i a tothom que volgués descobrir aquest món. També servia d'ajuda per a persones que volguessin aprofitar terrenys sense ús. La visita anava avançant i cada vegada hi veiem més plantes. Romaní, farigola, camamilla, espígol o menta eren algunes de les espècies que anàvem descobrint mentre n'apreníem les característiques, olors i gustos. La visita avançava i jo cada vegada tenia més ganes de començar a treballar en un espai com aquell. En arribar al capdavall del camp i un cop descobertes totes les plantes, tocava recórrer un circuit terapèutic descalços. Començàvem amb uns còdols de riu de forma arrodonida i colors típics que transmetien la sensació de relaxació i perfecció. Seguíem amb pedretes més petites que ens feien canviar la forma de trepitjar. Tot seguit, recorríem un tall ple de sorra i un tall amb vegetació espontània. Llavors fèiem d'equilibristes damunt d'unes soques i acabàvem al mateix lloc on havíem començat feia una estona, però l'arribada era ben diferent de la sortida. Aquella volta ens havia relaxat, i a més de compartir somriures i sensacions, havíem descobert el que ens poden transmetre unes simples pedres o uns troncs morts. Però l'aventura no acabava aquí. Ara tocava recollir fulles i flors d'una de les plantes que anteriorment havíem observat per fer-ne un oli essencial natural. Un cop recollides, ens disposàvem a seure en unes taules de fusta sota un porxo que hi havia al costat per començar a elaborar el nostre oli. En el meu cas, era un oli de farigola, però entre els companys i companyes sortien olis de calèndula, romaní, camamilla, espígol... Començàvem separant les fulles dels respectius branquillons i tiges per introduir-les al pot on més tard abocaríem l'oli. I llavors deixaríem reposar l'oli 40 dies i un cop passats el podríem colar i començar a utilitzar. Hi havia oli per al mal de cap, per a mucositat, per a dolors musculars, etc. Un cop l'oli introduït al recipient i al recipient tancat, recollíem i passejàvem pels boscos del voltant a la cerca i captura d'espàrrecs. Així es va crear una espècie de competició per grups per comprovar qui de nosaltres en trobava més. Quan ens en vam cansar, vàrem dinar i, en acabat, vam tornar cap a l'escola. Sense adonar-nos-en, ja havia passat un nou dia que ens havia donat un munt de coneixements i experiències noves. També havíem descobert un lloc que abans desconeixíem, però que des d'aquella sortida no oblidaríem. Alguns a l'escola ja comentàvem la possibilitat d'anar a fer-hi les pràctiques o alguna tasca de voluntariat, senyal que la sortida ens havia agradat. Un cop arribat a casa, vaig començar a valorar i observar com en un espai on segurament no hi hauria hagut res més que arbres i matolls, ara hi havia un espai preciós,
amb plantes de la nostra terra i cultura, plantes cuidades de forma natural i sense productes químics. Un lloc on fan una tasca d'educació ambiental per a tots aquells centres educatius o grups de persones que es vulguin endinsar en aquest món de l'espam. També valores la tasca de totes les persones que treballen darrere de projectes com aquests, a vegades poc vistos o coneguts. A vegades, altres temes menys importants prenen més importància que projectes com, en aquest cas, el Parc de les Olors de Celrà. No només tens en compte que has visitat unes plantes a Celrà, sinó que la persona que ens havia fet l'explicació estava ben informada del tema, era simpàtica i sabia portar-te per aquell idíl·lic espai. A tu, com a aprenent, et motivava seguir amb la visita. Aquell espai havia estat treballat i plantat per moltes persones i per això, un dia com avui, jo havia pogut posar-hi els peus, tant amb sabates com descalç. Per totes aquestes coses, t'adones que hem de valorar més tot el que ens envolta i, sobretot, la natura, perquè dia a dia ens sorprèn. Actualment, i ara que fa dies que estem tancats a casa per culpa d'una epidèmia que ens té confinats, segurament també comencem a observar com canvia la natura sense nosaltres, sense contaminació i altres factors que la condicionen. Per això espero que un cop sortim al carrer tinguem en compte moltes de les plantes o insectes que ens envolten. Respectem més la natura i li donem realment allò que mereix, que tinguem una visió diferent i agraïm poder viure envoltats d'arbres i plantes. Justament avui fa 40 dies que vam visitar el Parc de les Olors i, per tant, és moment de colar el meu oli de farigola i començar a utilitzar-lo. Amb això acabo i espero, com he dit anteriorment, que el Parc de les Olors de Celrà, de mica en mica, vagi agafant força per seguir endavant, que cada vegada sigui més conegut i el visiti més públic que es pugui enriquir de coneixements i experiències, d'activitats com fer un oli natural essencial o com crear infusions o ceres naturals o pastilles de sabó. Tot natural, sense productes químics, ecològic i de proximitat. I espero que de mica en mica anem treballant cap a un futur millor i deixem de banda plàstics, productes químics i productes llunyans i ens centrem en tot el que tenim aquí, productes de quilòmetre zero i de proximitat, comerç de poble, la lluita cap a l'ecologia i el canvi climàtic. I sí, de mica en mica espero millorar com a persona i intentar que el màxim nombre de persones ho facin, que tots plegats seguim unes idees que fins ara no tenim i compartim uns conceptes que estic segur que a la llarga agrairem. Poso fi a aquesta experiència viscuda a Celrà un dia del mes de març. Gràcies a l'escola per sortir des d'aquest àmbit, a les persones que han creat i segueixen treballant per crear i mantenir llocs com aquests i per fer una mica de crítica en aquesta societat que vivim, en què molta gent no té en compte tots aquests factors i problemes. Ara sí, us deixo. Vaig a posar un terç del meu oli amb cera per fer-ne una crema del tot natural. Estic segur que de mica en mica naixeran nous espais i projectes igual de bonics que el del Parc de les Olors de Celrà i espero poder-ne formar part.